molta il·lusió que de tant en tant inviteu els diputats normals, els de la base. Què vols dir? Què vols dir, els Dius de normals? tant en tant, com si no et convidessin mai. Hosti, ha estat una broma. La veritat és que sempre m'ho havien... Feia temps que m'havia plantejat la possibilitat de vindre amb vosaltres. Per mi és un honor, un plaer i una satisfacció i encantat de la vida. El que passa que aquesta primera pregunta, que podrien denominar que és una pregunta del cor, no me l'esperava, no? Què n'opino? Home, jo coincideixo bastant amb l'Alfred, no? Home, que la teva vida privada es barregi amb la política i amb una portada, doncs jo, sincerament, és bastant repugnant, no? Perquè barrejar els dos conceptes crec que no s'haurien de barrejar, ni s'hi hauria d'entrar-hi, no? Perquè cada un la seva vida privada pot fer exactament el que un cregui convenient i no s'ha de barrejar doncs l'activitat política, no? Que ja prou complicada és l'activitat política. Ja prou complicada és. Per això jo li vull preguntar com està l'ambient per Madrid, Josep? Bueno, l'ambient per Madrid està... Veig que està molt fred, no? Que tant el Partit Popular com el Partit Socialista tenen molt clar, uns més que uns altres, perquè uns estan al poder i els altres estan a l'oposició també, passant certes dificultats, doncs, que aquest plantejament de Catalunya versus Espanya el tenen guanyat i no es mouen en absolut. Jo ja vinc dient des de fa una sèrie de temps que estem davant d'un greu conflicte polític que pot portar greus conseqüències econòmiques i polítiques, no solament per Catalunya, sinó també per Espanya, no? I jo diria, aquesta manera d'abordar aquesta problemàtica amb una gran passivitat, pensant que el partit el tenen guanyat per 10-0, crec que és un error gravíssim del Partit Popular. També crec que el Partit Socialista alguna cosa hi hauria de fer, perquè l'alternància del poder a Espanya és, afortunadament, podria ser que el Partit Socialista governés dintre de poc i es trobarien aquest problema sobre la taula. Per tant, per primera vegada, potser en aquest últim any, veig que ho contemplo amb molta preocupació. Amb molta preocupació. I estem davant d'un conflicte, jo crec, de greus conseqüències polítiques i econòmiques per l'estat espanyol. Espanya pot sortir-ne molt perjudicada. Catalunya també. Però Espanya pot patir-ne molt les seves conseqüències. Ambient fred, Josep, ambient tens, i ahir el president de la Generalitat plantava la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría, aquí ho veiem, en un acte de foment del treball. Mas va decidir no anar-hi per raons de protocol. En un principi, el president de la Generalitat era la màxima autoritat del sopar i li corresponia obrir-lo i tancar-lo. El govern espanyol, però, va donar preeminència a la vicepresidenta espanyola, que va venir a Barcelona com a presidenta en funcions, perquè Mariano Rajoy, com sabeu, és de viatge a Panamà amb motiu d'aquesta cimera iberoamericana. Per tant, Mas aquí va dir que el plantava per motius de dignitat cap a la institució catalana. Això és el que deia aquest matí, en declaracions a RAC1, el portaveu del govern, Francesc Homs. Escoltem-lo. Quan es representa el conjunt del país, si et releguen una presidència que s'ha exercit sempre i que, a més es fa en nom del conjunt de la societat catalana, no és disponible de dir hi vaig o no hi vaig. Simplement no hi pots anar perquè és tant com admetre que es pot desconsiderar el conjunt de la societat i del país que representes. És evident que el president va valorar que un precedent d'aquestes característiques amb el que es representa pel conjunt, que després afectaria qualsevol altre que vingués darrere, doncs no el podia assumir. Josep, comencem per tu i després vull també conèixer la vostra opinió. Raons de protocol, realment creu que són raons suficients per plantar al govern espanyol? Bueno, jo en aquest cas concret estic radicalment a favor del president del meu país. A favor del president Artur Mas. Sé que això és difícilment explicable perquè algunes fotografies que s'han vist avui en alguns mitjans de comunicació amb la cadira buida, la gent no ho entén, la gent del carrer no ho entén, però a vegades, esclar, els problemes de protocol, el protocol és el protocol, i en aquest cas, si no ve el president del govern de l'Estat, el president del govern espanyol, crec que li corresponia, en aquest cas, presidir, iniciar i finalitzar l'acte al president de la Generalitat. El que passa és que ell és president en funcions. És president en funcions i hi ha un decret, em sembla que és de l'any 79, és a dir, del començament de la nostra tendra i feble democràcia, que estableix l'ordre del protocol.
Però això... Llavors, clar, hi ha allò, ens acollim a la llei o... Però hi ha precedents de casos en què ha vingut Maria Teresa Fernández de la Vega sent vicepresidenta i presidenta en funcions, en què Pasqual Maragall li ha dit, escolta'm, no, el president sóc jo i això s'ha fet. Perquè durant molts anys, i ho saps perfectament, ja amb el president Pujol s'havia lluitat molt perquè respectés la dignitat del càrrec i la preeminència del càrrec de president de la Generalitat com a màxim representant de l'Estat. Aleshores, en un moment com aquest, en què hi ha aquesta tensió, el fet que el govern espanyol no accepti aquesta situació que sempre s'havia donat per bona, doncs com un reconeixement a la figura del president de la Generalitat, home, és molt indicatiu que precisament ara passi això. Jo estic d'acord amb el Josep. Generositat. Jo penso que en aquests casos... Aquesta és la qüestió, que no n'hi va haver-hi gens un ha de ser de generós. Vull dir, escolta'm, estàs davant del president del teu país, de la Generalitat de Catalunya, home, sigui generós, cedeix-li el protocol que li correspon. No li correspon des d'un punt de vista legal, però des d'un punt de vista de fons sí que li corresponia. I la il·lusió que li feia a la senyora Sáenz de Santa Maria fer de presidenta, encara que fos per una nit. Espera, doncs escoltem les paraules de la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa Maria i ara et dono la paraula, Joan Carles Girauta. Gobernar es dialogar en un marco permanente de lealtad institucional en la búsqueda de objetivos compartidos. Gobernar es saber que juntos seremos capaces de alcanzar las metas a las que no podemos aspirar por separado. A veure, Joan Carles, què et sembla aquesta plantada i si creus que això encara dificultarà més el diàleg amb Madrid? A mi em sembla una mica una xorrada fer un problema d'una cosa protocolària. Jo, quan vaig saber la notícia ahir, el primer que vaig dir, recordant la Constitució, és el president de la Generalitat, el president de la comunitat autònoma, és el representant ordinari de l'Estat. I, per tant, si era la vicepresidenta, doncs ha de ser l'Artur Mas qui té la prioritat. Després, perquè no ho sabia, em van dir, no, és que Mariano Rajoy no estava a Espanya. I ella està en funcions. I si Mariano Rajoy no està a Espanya, a tots els efectes, ella és la presidenta del govern. I, per tant, a efectes protocolaris, efectivament, seria ella la que havia de passar al davant. Ara, que ningú cedeixi, que es faci un problema d'una qüestió protocolària, doncs ja el que indica és que realment no hi ha gaire a fer. O sigui, millor que no facin actes junts, ja. Home, el que haurien de fer segurament és parlar i dialogar. De fet, el Financial Times ha dedicat un article llarguíssim a la necessitat urgent que Artur Mas i Mariano Rajoy arribin ja d'una vegada a un acord més aviat que tard per desencallar tota aquesta situació. Per un acord de què? És que es parla molt d'acord i tercera via, però aquest acord en què consisteix? En fer allò que es volia fer en l'anterior legislatura i que es va acabar anticipadament perquè s'havia renunciat a això, perquè s'havia dit que era impossible i que només podíem anar a l'estat propi. Ara resulta que per desencallar hem de reconèixer, o haureu de reconèixer, que heu perdut un any, perquè alguns no ho hem de reconèixer. Ho heu de reconèixer aquells que vau signar aquell programa electoral de 2012 i que vau signar aquell acord de legislatura amb Esquerra Republicana. Per tant, és que a mi, de sobte, això de... No, és que hem de parlar d'un acord, però quin acord? L'acord quin és exactament? Josep Sánchez Llibre, quin acord? Aquí hi ha un compromís per part de Convergència i Unió, que ens van presentar a les eleccions, i un compromís parlamentari amb Esquerra Republicana de Catalunya, que nosaltres volem exercitar el dret a decidir que ens van presentar a les eleccions, a les darreres eleccions autonòmiques al nostre país. Per tant, hi ha un primer objectiu fonamental, que els ciutadans de Catalunya puguin exercitar aquest dret a decidir. Aquest és l'acord fonamental. Sí, l'acord és aquest. L'acord és aquest. Fins aquí... Tenim alguna cosa. No, fins aquí aquest plantejament, avui, malauradament, doncs no ha tingut una rebuda satisfactòria per part del govern del Partit Popular. També és veritat, i en aquest cas jo considero molt positives les declaracions que va fer la setmana passada el Felip Puig, en el sentit de dir, escolta'm, més val un bon acord, encara que sigui tard, que no pas un mal acord precipitat. Per tant, dintre d'aquest esquema, de que nosaltres estem compromesos davant dels ciutadans de Catalunya, de que durant aquesta legislatura hem d'exercitar el dret a decidir, aquest és un acord fonamental i rellevant. Després hi ha l'acord de governabilitat, d'intentar treure el país de la situació de crisi en la que estem immersos. Però a partir d'aquí, com que amb la major i amb la principal el Partit Popular de moment no està sensible, jo penso que s'han d'esgotar tot el temps necessari per convèncer el Partit Popular que aquesta consulta s'ha de fer sí o sí. Aquest és l'aspecte fonamental.
I per l'altra banda, jo penso també que des de l'àmbit de Catalunya, ja que hi ha una sèrie de partits que estem d'acord amb que es faci aquesta consulta, jo crec que aquesta unitat de força i aquesta unitat d'acció no l'hem de perdre, perquè quan haguem de decidir quina és la pregunta que s'hauria de formalitzar, jo penso que aquí també hauríem d'incorporar totes aquelles, el màxim de forces possibles, perquè davant d'aquesta unitat d'acció ens trobem amb una paret, amb un fronton, que jo crec que ja el tenen bastant... Jo crec que hi ha una part de la societat política madrilenya, del PP, del Partit Socialista, que ja els hi va bé no arribar a un acord, perquè finalment el que volen ells és aquesta declaració unilateral d'independència que ens porti en una situació irreversible. Per tant, jo crec que nosaltres hauríem d'evitar que es produís aquesta situació de declaració unilateral d'independència, hauríem de plantejar mecanismes d'acció i d'unitat per convèncer el Partit Popular, en aquest cas, d'aquesta consulta l'hem de fer aquesta legislatura, i a partir d'aquestes dues premisses, doncs, governar i treure a Catalunya de la situació de crisi en la que estem immersos. Diu, la declaració unilateral d'independència. Saben que aquesta setmana Antoni Duran i Lleida, el líder d'Unió, va avisar directament Rajoy que si no autoritza la consulta a Catalunya es pot trobar amb una declaració unilateral d'independència, com torna a fer a la seva carta web d'avui, per cert. Duran remarca que és un escenari que ell no desitja, però l'avís va ser molt clar. Si usted no es capaz como presidente del gobierno de dirigir, de encabezar una respuesta de Estado, no simplemente de gobierno, que agrupe al gobierno, que agrupe a los principales partidos de esta Cámara, se va a encontrar, y no es ninguna amenaza, simplemente con una declaración unilateral que algunos van a aprobar en el Parlamento de Cataluña de independencia. Y eso no es bueno para Cataluña, estaría de acuerdo con usted, pero tampoco es bueno para España. A veure, Joan Carles Girauta, que m'havia demanat la paraula, i després Josep. Joan Carles. No, és que si la qüestió era el dret a decidir, és a dir, si el que s'està demanant, que jo no ho veia clar, si el que s'està demanant del govern de l'Estat és que permeti això del dret a decidir, haurem de recordar que el dret a decidir, home, anem a qui l'ha teoritzat aquí, que és el Jaume López Hernández, el professor Jaume López Hernández. És una nova forma, ell diu el nou paradigma del dret d'autodeterminació, perquè justifica en coses diferents, però és el dret d'autodeterminació. Parlem d'això. Per tant, si és el dret d'autodeterminació, anem a la història i a la casuística i estem parlant d'una consulta on es diu vol vostè que Catalunya sigui independent, un estat independent o no. Però és que vostès, a Unió, no volen aquesta pregunta. Vostès volen preguntes que no són aquesta i que són diferents. Per tant, vostès no estan parlant del dret a decidir, estan parlant d'una altra cosa. És que a mi, o sigui, no el vull atacar personalment en absolut, no és la meva intenció. Dic que Unió, per ser el partit que forma coalició amb Convergència, que està al govern, que té la vicepresidència, una senyora d'Unió, home, sembla que no té clar les coses que ha signat amb Convergència i amb Esquerra Republicana, que no és fer preguntes, fer una enquesta sobre si volem un pacte fiscal o no. És... I són vostès. No dic que a mi m'agradi que sigui així, però hauríem d'aclarir els conceptes. És que nosaltres el que hem signat, Convergència i Unió amb Esquerra, és fer la consulta. Però la consulta per què? Una enquesta sobre el pacte fiscal? No. Tothom entén què és el dret a decidir. Nosaltres volem que els ciutadans de Catalunya puguin exercitar el seu dret a poder decidir el seu futur. Què vol dir això? Fer una consulta. Sobre? Sobre una pregunta que encara no ens hem posat d'acord. No, però és que primer de tot hem d'haver-hi. Hi han d'haver una sèrie de... Bueno, doncs aquí està un dels altres aspectes fonamentals que haurien de ser capaços de poder resoldre. Però vostès tenen una idea sobre què volen preguntar. Durant Lleida ha parlat de la tercera via. Ell ho ha parlat claríssimament, ho ha fet en un article o un diari, després ho ha anat desenvolupant i l'altre dia li va dir al president del govern. I precisament una de les coses que demostren aquesta falta de voluntat del govern espanyol per donar una resposta a una crisi que té aquí a Catalunya i que la seva resposta és ignorar-la, un dels elements més indicatius que han tingut els últims temps d'aquesta indiferència va ser quan se li va plantejar amb el president del govern espanyol què en pensa de la tercera via i va dir, què? I què és això de la tercera via? Més indiferència que aquesta, Joan Carles, increïble. A mi em sembla normal, perquè jo tampoc sé què és la tercera via. Què és la tercera via? Perdona, que el president d'un govern que té una crisi territorial com aquesta digui què és la tercera via, quan? Precisament la tercera via, diguem que és la via de sortida que tenia ell per buscar una sortida al conflicte que no sigui sí o no. Entre què? Josep, no, tercera via. Tercera via. Jo avui no voldria parlar de la tercera via, perquè a mi el que m'agradaria parlar és de que una sèrie de formacions polítiques catalanes
i aquí dic Convergència Democràtica, Iniciativa per Catalunya, PSC. Esquerra Republicana, PSC i Unió Democràtica de Catalunya, que tots nosaltres, o totes aquestes formacions polítiques, estem d'acord en fer una consulta, com a aspecte fonamental i rellevant, ens haurien de posar d'acord també per fer la pregunta. I justament això és el que no vol Madrid. No, el que no volen vostès, que no ho fan. No, home, no. També és veritat que hi ha dificultats per posar-nos d'acord. Es veurà en els propers mesos. Però, escolta, tant el PP com el Partit Socialista es freguen les mans de que aquí no hi hagi aquesta unitat de força. Però és que el PP no accepta aquest dret a decidir, ni Ciutadans. Vostès que accepten aquesta idea... Però és que els Ciutadans, que jo sàpiga, no governa Espanya. Però Ciutadans governa Espanya. Escolti, jo dic que tots els partits catalans no accepten el dret a decidir. PP no l'accepta, Ciutadans no l'accepta... Però és que el PP també és aquí, eh? Sí, també és un partit de Catalunya. Que vostè referia Ciutadans de Madrid, que no existeix. Perdoni, és equivocació meva. Escolti, jo li estic parlant de partits catalans. Sí. No, és que si per vostè els partits catalans són els del dret a decidir, parlem d'una altra cosa. No, perdoni, jo he dit... Els partits catalans, m'he oblidat de Ciutadans i uns altres no. Joan Carles, precisament les declaracions que ja s'han aprovat al Parlament donen força a això. Escolta, a mi em sembla que el primer que han de fer és dir què volen dir amb el dret a decidir. El que no pots fer és una indefinició absoluta i dir Madrid no respon. Escolti, pregunti'm vostè una cosa concreta. Madrid no respon davant d'una declaració, per exemple, que s'ha aprovat al Parlament amb més de 100 diputats. Respon clarament, diu que és inconstitucional i l'ha recorregut al Tribunal Constitucional. Molt bé, perfecte, doncs això és una resposta administrativa, diguem-ne, per dir-ho d'alguna forma, perquè des del punt de vista polític no està donant cap resposta a una reivindicació que fes a Catalunya. Sí, hi ha un subjecte sobirà diferent al poble espanyol. Escolta, doncs no, el govern d'Espanya no farà això. Escolta, que no digui que vol dir que dialogui. No sabem el que farà el govern d'Espanya. Ja ho ha fet, ha recorregut la declaració. No sabem el que farà al llarg d'aquesta legislatura. Deixeu-me tornar a la declaració unilateral d'independència i aquestes declaracions que feia Antoni Duran i Lleida al Congrés, perquè, clar, si Unió no vol aquesta declaració unilateral d'independència, doncs està en les seves mans impedir-ho, perquè té 14 diputats al Parlament. És que jo crec que el que va dir Duran a les declaracions d'abans d'ahir, amb la pregunta que li va fer al Parlament espanyol, al president del govern, anava més enllà d'aquesta legislatura. Jo crec que ell anava en la següent direcció. Si el dret a decidir no es pot materialitzar al llarg d'aquesta legislatura autonòmica nostra, del govern de la Generalitat, probablement a l'any 2015 o l'any 2016, quan toqui, hi haurà unes eleccions plebiscitàries amb les que hi haurà uns partits que es plantejaran un programa totalment independentista, uns altres que no el plantejaran independentista, i si finalment guanya el programa independentista, és possible que es plantegi una declaració unilateral d'independència. I aquí és on crec que no hi hauríem d'arribar-hi. Hauríem d'evitar que tot això es produís per convèncer el Partit Popular de que es pugui celebrar la consulta al llarg d'aquesta legislatura. Aquest seria el plantejament intel·ligent. Deixeu-me comentar unes altres declaracions d'Antoni Duran i Lleida, perquè va insinuar ahir de nou que Convergència i Unió es pot trencar per discrepàncies en tot aquest procés sobiranista. L'escoltem. Si hay un momento determinado en que los planteamientos que pueda hacer Convergencia para Unión son insostenibles o los que pueda hacer Unión para Convergencia son insostenibles, pues eso podría romperse, pero no está en el ánimo, porque ha sido, insisto, bueno, quizás no pueda ser tan bueno en el futuro como en el pasado. Imagínese que llega un día en que se convocan elecciones plebiscitarias y el plebiscito, es decir, pues si votan Convergencia y Unión es votar estrictamente, sin ningún matiz, es independencia, y si no le vota, pues no es independencia, pues no sé, a lo mejor Unión puede encontrar-se incòmoda. Ara, Josep, Unió ha amenaçat moltes vegades de trencar allò la coalició. Aquesta va en sèrio? A veure, trencar un mecanisme com Convergència i Unió, que ha sigut molt útil al país, no des d'ara, sinó des de la recent història democràtica, crec que seria una greu irresponsabilitat de les dues formacions polítiques. Ara bé, si arriba un moment en què els projectes polítics de les dues formacions polítiques van en direcció contrària, bueno, doncs haurem arribat al final. A mi no m'agradaria que això passés. I això és el que ha intentat dir el Duran. Si al llarg d'aquesta legislatura no es fa la consulta, si no ens posem d'acord totes les formacions polítiques amb que hi hagi aquesta unitat de criteri per arribar a un bon port i finalment, doncs, uns tenen un programa independentista i uns altres tenim un programa confederalista i no arribem a ser capaços de formalitzar un programa electoral conjunt com hem fet durant els últims 33 anys, aniríem per separat. Jo crec que això no arribarà, sincerament. A mi no m'agradaria que arribés, perquè seríem irresponsablement, pagaríem les conseqüències d'una greu irresponsabilitat política i finalment això l'electorat també ens castigaria perquè amb un, jo diria, panorama polític molt fragmentat
els electors, doncs, les majories que surten reforçades són les forces que no s'han trencat, i en aquest cas Convergència i Unió crec que Però llavors, patiria. si aquest moment encara no ha arribat... Jo penso que no ha arribat. Llavors, per què en parlen ara? És a dir, preveuen que pugui arribar? Ell parla d'un futur, jo crec que... Jo estava al seu costat quan ahir vaig escoltar-ho, quan va anar a l'entrevista de Televisió Espanyola, ell parlava d'un hipotètic futur. Home, res és etern, però la majoria de gent, de votants de Convergència i Unió, ja no dic de dirigents, crec que no estan perquè aquest mecanisme que ha sigut tan útil i una marca que també ha estat, jo diria, ha donat grans resultats al país, ja no parlo de les formacions polítiques en particular, això es trenqués. Hauríem d'evitar-ho, ara. Marta, tu com ho veus? Realment veus que està en perill? Jo és que ara que estava dient això, pensava, abans parlava de la importància que té donar aquesta imatge d'unitat en el Parlament, de les forces que recolzen, doncs això que el Joan Carles no acaba de veure clar, que és el dret a decidir. Però si és cert, si el principal capital que té aquesta reivindicació és aquesta força del suport que té de tants partits, però al mateix temps, el fet que surti el senyor Duran Lleida parlant que perilla de trencar-se Convergència i Unió per tensar d'una manera o altra aquesta reivindicació, això demostra al mateix temps la feblesa de tot plegat. Per què, aleshores, insisteixen tant a remarcar aquestes diferències que hi ha? Ho fa el senyor Duran amb aquestes declaracions, com ho fa el senyor Rull quan surt a la roda de premsa o el senyor Quico Homs. Per què Convergència i Unió no aconsegueix tenir un discurs una mica més cohesionat en aquest tema? Bueno, perquè la conjuntura política en aquests moments canvia constantment i potser sí que haurien de tindre un full de ruta els dirigents de Convergència i Unió que tots així en la mateixa direcció. Jo penso, sincerament, que Unió no s'ha mogut d'allà on ha estat sempre. Nosaltres mai hem sigut una formació política que hem plantejat la independència com una de les solucions òptimes pel nostre país. I com que no hem sigut independentistes i no tenim res en contra dels independentistes, i al nostre partit hi ha també independentistes que els respectem, com no podria ser d'una altra manera, doncs, esclar, quan es parla de que la sortida de tota aquesta situació a la independència és quan nosaltres també diem la nostra, perquè, esclar, a Catalunya probablement la societat estigui molt fragmentada. Però si anem donant missatges amb el sentit de que la independència pot ser una possibilitat factible i que es pot aconseguir molt a curt termini i que això resoldrà tots els problemes que tenim avui a la societat catalana, home, cuidado que estem jugant, estem plantejant una possibilitat que molta gent se la pot creure amb molta profunditat, i si això no és possible ens trobarem d'aquí 4 dies amb una fractura social que ja comença a ser-hi, lamentablement, amb alguns interessos que jo penso que haurien d'evitar. Però Convergència i Unió té molts mecanismes per coordinar-se, molts mecanismes intents. No hauria d'haver utilitzat aquests mecanismes en comptes de ventilar d'aquesta forma les diferències que... Té tota la raó. Jo la veritat és que quan veig... O sigui, jo porto 32 anys treballant per Convergència i Unió i 20 i pico a Madrid. O sigui, la nostra marca és Convergència i Unió, i a tot arreu ens coneixen per Convergència i Unió. Hi ha una part important de l'economia productiva catalana que ens coneix com a Convergència i Unió i que vol que això no passi. Ara bé, quan això es produeix per la conjuntura política, perquè probablement els polítics el que haurien de fer també és menys missatges contradictoris arreglar els problemes de la societat, perquè, cuidado. També no, abans de tot. Abans de tot, perquè, esclar, si no vas pel carrer i escolta'm, aquí vostè em parla de sobiranisme, d'independentisme, estat confederal, però jo no tinc feina, la meva filla no té feina, les pensions es congelen, no tinc possibilitats... Escolti, i què fan vostès? Hosti, i no tens resposta. I això sí que també haurien de tindre en compte que la societat vol missatges tots en la mateixa direcció, lògicament defensar el model del país i de la societat, però resoldre els problemes que avui té la gent per arribar a final de mes. De totes formes, vostè sap que la tensió existeix entre Convergència Democràtica i Unió, o que almenys així una mica respiren les darreres hores. Aquest mateix matí parlàvem abans de l'entrevista que feia el portaveu del govern, Francesc Homs, a RAC1, amb en Jordi Basté, i citava, entre altres coses, el tema dels tuits, de les piulades de Rull, dient, espero que ningú de Convergència en aquest moment estigui fent piulades en contra meva. Parlava de que Duran i Lleida sempre havia defensat el contrari. Bé, hi ha una sèrie de cantarella, però el que hi ha a la xarxa a banda d'això és que l'amenaça o aquesta cançoneta de si ara hi haurà un trencament és el conte del llop de sempre, i altres es plantegen, i li trasllado la pregunta,
un plantejament una mica diferent sobre possibles trencaments. I ells ho expressen d'aquesta manera que veurà en pantalla, que diuen no és Convergència qui hauria de trencar, ha de trencar Unió amb en Duran. I un altre diu, crec que la pregunta és si seria capaç Unió d'apartar en Duran per no trencar la coalició. I ho diuen molts en el sentit de sembla que el discurs no és el mateix dins d'Unió. No és el mateix entre Duran i Lleida i una gran massa d'Unió. Home, jo penso que sí, que és el mateix, Pot haver-hi, lògicament, discrepàncies amb un partit i amb una formació d'abast en tot el territori català, que hi poden haver-hi plantejaments diferents, però jo penso que tots anem, vaja, ideològicament hem fet diferents congressos i tots anem en la mateixa direcció. Ara bé, les xarxes són les xarxes i els missatges són els missatges, i és veritat que hi ha hagut... O sigui, en Duran és una persona que lògicament té virtuts, també té defectes, sempre diu el que pensa. I quan ell, en un moment determinat, durant la darrera campanya electoral, va dir que, home, que si Catalunya plantegés la declaració unilateral d'independència sortiria de la Unió Europea, d'acord amb els tractats, tothom se li va fumar. O sigui, cada vegada que parla en Duran, tothom se li fuma a sobre. És imaginable Unió sense Duran i Lleida? Avui per avui no. Home, lògicament, el senyor Duran porta molts anys al capdavant d'Unió i hi haurà un moment que s'haurà de fer una regeneració. Jo ja existia abans del senyor Duran. Ell mateix va dir en una entrevista d'un doctorat, de si podria ser professor, que potser no professor perquè no li donaria per viure com viu. Va explicar una mica aquestes coses. No ho dic jo, ho va dir ella en una entrevista. A veure... Joan Carles, que demana la paraula, va. Que ara entrem en una altra declaració que ha fet d'Antoni Duran i Lleida, sobre el Memorial de Greuges. És el país del wishful thinking. Aquí hi ha un desig que en realitat Unió estigui amb aquesta majoria independentista i no està amb aquesta majoria. El senyor Duran ha obtingut el 96% de suport a la seva gestió en el partit. Unió Democràtica de Catalunya. Per tant, sí que té algun independentista, té el senyor Castellà i tal, però el senyor Duran és absolutament majoritari dintre del seu partit. Per tant, per aquí jo crec que no... Per aquí no va l'anàlisi. L'anàlisi va, al meu parer, per una altra banda, que és que si efectivament, jo ara li preguntaré, estic segur que em dirà que sí, vostè pensa el mateix que el senyor Duran respecte a les últimes declaracions que ha fet? Pensa el mateix que el senyor Duran sobre, per exemple, que el deute en infraestructures no són 5.748 milions d'euros, sinó 750 milions d'euros. Escoltem el que va dir sobre aquesta qüestió, sobre aquest document que ha elaborat la Generalitat de Catalunya, aquest memorial de greuges, que per cert també va dir que s'havia assabentat a través de la premsa, que ell deia que no havia tingut allò, que no li havia presentat al govern català, es queixava d'això. Escoltem primer aquest insert i després el que feia referència al Joan Carles Girauta sobre la xifra, que qüestionava la xifra d'aquest document. Comprenderá que un documento de Convergencia y Unión o del gobierno de Convergencia y Unión, pues ya sería el final que tenga que leérmelo a través de la prensa, ¿no? Tengo que conocerlo por otros mecanismos y hasta la fecha no lo conozco, ¿no? Me gustaría, como presidente de la Comisión Bilateral que soy, pues que alguien me consultara, oye, estas cifras son correctas o esto qué te parece. Això és una crítica directa al conseller Francesc Homs? És a dir, no es parlen entre ells? No es coordinen? Bueno, aquestes són d'aquelles qüestions que no haurien de passar. Ja. És el que dèiem, això, millor que no passés, no? Ja. Ara bé, jo no vull polemitzar... Lògicament, jo estic... Vostè a favor... Amb qui està d'acord? Home, estic d'acord amb en Duran, lògicament, i no me n'amago. Ara bé, el que sí és cert, i dono la raó amb el Duran i amb el conseller Homs, és que l'Estat és morós de Catalunya. Això és el més important. O sigui, la grossa, o sigui, el fons és que l'estat espanyol és morós en Catalunya. Que l'estat espanyol infringeix contínuament la legalitat vigent. No incompleix la legalitat. No dona... O sigui, hi ha una sèrie de compromisos que jo no hi voldria entrar-hi, que s'ha demostrat que al llarg d'aquests últims anys podríem entrar si es pot reclamar constitucionalment la disposició addicional tercera. El Tribunal Constitucional diu que no, i el senyor Homs diu que sí, i nosaltres ho hem anat reclamant reiteradament fins que el Tribunal Constitucional es va pronunciar. Ara bé, globalment, l'Homs, el conseller Homs i el Duran tenen raó que l'estat espanyol és morós i incompleix la llei. Doncs el que diu el Duran és el que deies tu, que aquest document diu que està equivocat, Joan Carles, perquè el Memorial de Deslleialtats... Entre 5.748 milions i 750 milions és una diferència bastant important. És la xifra que qüestiona Duran i Lleida, que el deute de l'Estat amb la Generalitat sigui de 9.000 milions en total, i llavors, clar, fa referència a aquests 5.000 milions d'infraestructures que ells xifren uns 700 milions. Ho explicava així. En Cataluña normalmente se habla de la disposición adicional tercera.
Nos guste o no nos guste, el Tribunal Constitucional la declaró inconstitucional. Por tanto, reivindicar una cantidad en función de la aplicación estricta de la disposición adicional tercera no es correcto, no es justo. Otra cosa es que se diga, pero bueno, no es constitucional, pero ustedes deberían orientar la inversión bajo esos criterios. El único año donde procede reivindicar del Gobierno la aplicación de la disposición nacional tercera es los 759 millones, eso sí seguro que los debe el Estado a Cataluña. No digo que deba más, porque reitero, no conozco el documento. Hay, desde la perspectiva de la disposición nacional tercera, otras cosas es distinto. En estos presupuestos, ya llegará el momento de hablar de presupuestos la próxima semana, pero 759 millones sí. ¿Por qué? Porque el año 2008, en la Comisión Bilateral Estado-Generalitat, el Estado reconoció deber en aplicación de la disposición nacional tercera 759 millones a la Generalitat. Y las decisiones o los acuerdos de las comisiones bilaterales son, por reiterada jurisprudencia del Tribunal Constitucional, vinculantes para las partes, por tanto, vinculante para el Gobierno. És a dir, qüestiona que s'inclogui com a pendents de pagament les inversions en infraestructures que aprova l'Estatut i que el Tribunal Constitucional va anul·lar. És molt senzill. Ell diu els 750 milions sí són obligatoris perquè aquests sí que es van acordar a la Comissió Bilateral on ell hi és, a la Comissió Bilateral. Clar, és una mica estrany que sent ell el representant de la part catalana a la Comissió Bilateral no li comuniquin que s'està fent un memorial amb les comptes del gran capitán. Perquè Unió té consellers al govern que també li podien haver fet arribat aquest document, no? Però ara jo no voldria polemitzar, perquè jo penso que això podríem qualificar-ho com una anècdota que els mitjans, lògicament, com és la seva obligació, ho amplifiquen, però aquest no és el moll de la qüestió. No és el moll de l'os, aquest. Com a analistes sí que hem de dir, perquè esclar, si no jo estaria enganyant la gent, que el senyor Duran, abans d'ahir a Madrid, amb uns periodistes, estava no emprenyat, no, estava ultraemprenyat amb això. Per tant, no era anecdòtic, estava ultraemprenyat i hi ha testimonis que li puc dir quan vulgui. Estava ultraemprenyat en un sopar amb periodistes de Madrid. Últimament sembla que... No, jo ho qualificaria això com una anècdota d'una mala relació entre dos socis. I si Convergència va a les eleccions europees amb Esquerra, vostès seguiran amb Convergència? A veure, entenem-se. Primer, Convergència i Unió són dues formacions polítiques diferents. És lògic que hi hagin discrepàncies. Hauríem d'evitar que estiguessin els mitjans de comunicació, perquè això ens fa mal. Però, bueno, són dues formacions diferents. Que no hi ha diferències entre els dirigents del Partit Popular, que no hi ha diferències entre els dirigents, que cada dia els veiem als mitjans de comunicació, i això també és, bueno, tampoc és gens agradable. Bueno, són dos partits que portem molts anys junts i que hauríem d'evitar caure amb aquestes divergències des del punt de vista mediàtic. Que és una anècdota o hi ha una guerra aquí entre Homs i Duran? És un matrimoni que s'esbatussa. Però dius, bueno, però el matrimoni continua. El matrimoni continua. Hi ha interessos comuns. Compartim un... Sí, jo penso que sí, que, esclar, si recordem, ara perquè aquí, amb les reds, els mitjans de comunicació, doncs te n'oblides ràpidament de tots els greuges o totes les divergències que hi ha hagut amb la Federació de Convergència i Unió. Però, escolta, n'hem tingut moltíssimes. Moltíssimes. Després hi ha una cosa que deia el senyor Girauta que és veritat. O sigui, nosaltres no ens en recordem que les darreres eleccions a l'estat espanyol, o espanyoles, Convergència i Unió les va guanyar per primera vegada amb el pacte fiscal. O sigui, nosaltres ja descomptem que les darreres eleccions al Congrés de Diputats les van guanyar, jo diria, per primera vegada amb els últims 30 anys de democràcia. I per què les van guanyar? Vam portar un bon programa, la federació també tenia un bon candidat, aquí s'estava, crec que es governava, perquè érem la primera legislatura després del tripartit, per tant, escolta'm, jo penso que hi ha moltes coses positives que no ens n'hauríem d'oblidar i que, lògicament, hauríem d'intentar per tots els mitjans que això es trenqués. Ara, si al final uns van per aquí i nosaltres van per allà, haurem d'intentar plantejar aquest desacord sense fer-nos mal, però al final això ho pagarem amb les urnes. El que deia abans vostè de les eleccions, perquè no m'ho vull anar sense no contestar una pregunta al senyor Joan Carles Lliure, les eleccions europees. Nosaltres plantegem unes eleccions que siguin europeistes. Nosaltres som dos partits, almenys ara parlaré del meu, Unió Democràtica és un partit tremendament europeista, que van formar o van ser els constituents del Partit Popular Europeu, juntament amb els italians i amb els alemanys a l'any 1951. Home, plantejar unes eleccions europees com un plebiscit,
Unió no hi serà, ja li anticipo. I el més normal seria que anéssim Convergència i Unió, el Partit Nacionalista Basc i els canaris. Això seria l'ideal. Ara, si es vol convertir aquestes eleccions en un assaig del plebiscit, jo crec que a Unió no ens hi trobaran. Per cert, abans que se'n vagi, dues qüestions. Avui s'acaba el termini per presentar esmenes als pressupostos de l'Estat. Què farà Convergència i Unió? Ja les ha presentat Duran, avui l'ha presentada, i ha fet una sèrie de manifestacions en el sentit que nosaltres consideràvem que aquests pressupostos maltracten injustament a Catalunya. Aquest és un dels elements, jo diria, més rellevants del per què la presentem, i al mateix temps també aquest maltracte que definim com que fa el Partit Popular al nostre país, ho definim en 2 o 3 vertents. En primer lloc, perquè les inversions que es plantegen no són les que ens corresponen, i a més ho fan d'una manera que és veritat que totes les comunitats baixen en un 8% les inversions, però és que Catalunya baixa en un 25%. O sigui, si Catalunya ha de ser la locomotora econòmica de l'estat espanyol, i això hi podríem estar-hi tots d'acord... No li foten carbó. No li foten carbó, la maltracten perquè el port no sigui competitiu, perquè no hi hagi el quart cinturó. Bueno, escolta'm, és que és de veritat perquè s'ho facin mirar, perquè jo crec que ells, amb el fons, ja els hi va bé aquest plantejament. Després tampoc són uns pressupostos que hi hagin incentius a la productivitat i a l'economia productiva i no es crearan llocs de treball. O sigui, un país amb el 26% de l'atur, que hi hagi uns pressupostos generals de l'Estat en què no es contempli cap mesura orientada a la generació d'ocupació, també és un altre dels punts febles que té, i així ens podria anar continuant. Una qüestió ja, sense abans que se'n vagi, com està? O sigui, encara recordem aquelles imatges de l'atac feixista a la seu de la Generalitat a Madrid, a Blanquerna. Ja està oblidat això, Josep? No. Això, miri, vostès em van convidar en reiterades ocasions perquè vingués aquí, i vaig dir no vull anar a cap televisió ni a cap programa fins que no hagi anat a declarar davant del jutge, i jo penso sincerament que aquests senyors no s'anien de rosites, perquè tant amb les declaracions que vaig fer jo com amb les declaracions que han fet altres persones que estaven en aquesta reunió, s'ha pogut demostrar que aquests feixistes van plantejar un acte que el tenien perfectament programat, Això s'està demostrat, perquè hi ha testimonis de gent que va veure aquests senyors que estaven avui aquí 2 o 3 dies abans inspeccionant el lloc. Va ser un acte violent, van ferir un càmera de TV3, van trencar el nas amb un senyor que també estava assistent a aquesta reunió. Un nen de 5 anys se'n va estar a punt d'anar a l'altre món, perquè aquests gasos li van produir... Què dius? Sí, va estar hospitalitzat. I, a més, home, va ser violent. A mi em van donar, no es veu aquí aquestes imatges, però a mi em donen una trompada que em tiren a terra. Vostè va ser molt valent. Jo no sé si vostè, quan va intentar frenar-los, va calcular, diguéssim, per on li podria sortir la jugada, Josep? La veritat és que jo ara m'espanto quan ho veig. Clar. Però al moment va ser una reacció instintiva de dir, escolta, què hi fan aquests aquí? Vull dir, és que em recordava els temps de l'època d'en Franco, no? Dels ultres, dels feixistes, amb les porres, amb les pistoles, amb els ganivets, i que això passi al segle XXI, doncs això no és de rebut. Però jo penso que la instrucció d'aquest cas s'està fent, jo diria, amb molta serietat per part del jutge. Tothom va declarar i està donant acte de fe que realment va ser un acte violent i que finalment aquests senyors van tirar finalment gas mostaza. Que aquest sí que és un element, jo diria, d'un complement important des del punt de vista penal, perquè finalment, doncs, això no acabi amb una multa de 300 euros. És una arma de guerra il·legal. Arma de guerra il·legal. Està satisfet amb la reacció del Ministeri de l'Interior? Sí, la veritat és que tant quan es va produir aquest cas, tant el ministre de l'Interior, Jorge Fernández, com el Ramon Espadaler, que també ràpidament van trucar, no tinc res a dir. Al contrari, escolta'm, la policia va actuar, jo diria, amb una eficàcia tremenda, perquè quan jo vaig anar a declarar a les 10 de la nit a la comissaria, ja els tenien fotografiats. O sigui, a Madrid hi ha una brigada especial de policia que només es dedica únic i exclusivament a inspeccionar i a seguir els moviments de 8 o 9 partits d'extrema dreta que estan legalitzats. Sí que es va parlar en aquell cas que la policia no hi era protegint la seu
en un dia que es podia preveure que seria escalfadet. Però en qualsevol cas aquell dia ho vam parlar del que se'n deia a les xarxes, tothom el felicitava, veiem imatges com aquesta que era veurà on la gent retratant aquella imatge el felicitaven dient per la imatge de dignitat. Molts parlaven, i això també ho vam explicar... El que hi ha al costat d'aquesta torre és vostè, Sí. Atenció, Molts parlaven, com vam dir aquí, dels tributs, diguéssim, de Sánchez Llibre per lo que va fer aquell dia, i altres ensenyaven una imatge més preocupant, que era aquesta imatge de gent, com vostè diu, que està molt localitzada, que estaven en la trobada feixista a Barcelona de fa uns dies, dient estan localitzats, estan identificadíssims, però segueixen lliurement amb trobades d'aquest estil. Crec que aquí totes les formacions polítiques també hauríem de fer quelcom més per evitar que aquests partits feixistes i violents i que van antidemocràtics doncs poder lluitar des de la legalitat perquè... És a dir, que s'haurien d'il·legalitzar? D'entrada. S'haurien d'il·legalitzar aquests partits? No és fàcil. No és fàcil perquè jo no sóc advocat, però per la il·legalització d'aquestes formacions... O sigui, el que va fer aquest senyor de tirar la bandera a Catalunya, tipificat penalment, jo crec que són 1 o 2 anys de presó, No, és que aquí hi haurà conseqüències penals. Jo crec que hi haurà conseqüències. Jo crec que també, perquè hem convençut, perquè moltes persones d'aquestes 3 o 4 que estaven ferides no van voler anar a declarar inicialment. O sigui, els que vam anar inicialment a declarar vam ser el delegat, que també és valent, perquè el que va fer el senyor Josep Maria Bosch va tenir un acte de valentia important. Sí, s'hi va plantar. Presidint l'acte. Però els altres que també eren gent catalans que habitualment van a Blanquerna, quan van veure el Darull van dir, escolta'm, no anem a declarar. I han anat. I el més bo del cas és que aquests senyors, quan van anar a declarar amb el jutge, van dir que els gasos mostassa els havien tirat els meus escoltes. Mare meva. Quan jo no he portat mai escolta. I també n'he identificat, ha anat una persona de Blanquerna a declarar dient, escolti'm, aquests gasos va tirar aquest senyor. Vull dir, jo crec que ho tindran bastant malament per anar-se'n de rosites. Ara bé, hi ha un problema global de que si aquests actes feixistes d'extrema dreta violents es van produint, algunes mesures s'hauran de prendre perquè això no vagi més. I ben aviat. I ben aviat, Alfred. Jo crec que es prenen, Jo crec... La sensació que tinc és que estan molt a sobre del tema i els infiltren bé. I la primera conseqüència ha de ser això, que hi hagi una resposta, que hi hagi una condemna per aquests fets, perquè és que això no pot quedar així. Veurem com acaba, si realment hi ha conseqüències penals i no s'imagin de rosites, com deia en Josep Sánchez Llibre. Ha estat un plaer tenir-lo aquí a migdia, com el deia, ens encanta veure'l per aquí per Barcelona i a veure si ve més sovint. Gràcies. Si m'inviteu, segur que vindré. Sempre que vulgui, casa seva. Gràcies. I a Toledo.